fas, Glòria? Ai, una de les coses que més m'agrada, ballar. A mi també m'agrada ballar. Ah, sí? Sí. Si vols pots ballar amb mi. Sí? Sí. Et propose un xoc. Ah. Anem a ballar juntes. Sí. Hem de connectar una part del nostre cos, sense perdre la connexió. Ens ajuntem i ens menegem per l'espai. Anirem canviant el punt de connexió sense parlar, escoltant-nos amb els sentits. Espera, Glòria. Esta activitat ens permet gaudir de la dansa investigant molts tipus de moviments.